Es dispara el preu del llum coincidint amb l'onada de fred. Demà s'estima que el preu mitjà arribi als 88 euros al megawatt per hora. Els màxims de demanda d'aquests dies superen els que varen registrar-se l'hivern passat. El ministre d'Energia ja ha anunciat que es prendrà mesures per intentar abaratir els preus. Fins a 95 euros al megawatt per hora. Aquest és el preu que podem arribar a pagar demà vespre, el més alt des de fa 3 anys. Avui el preu mitjà fixat és de 85 euros. La factura del llum s'encareix a la vegada que les llars augmenten amb la potència dels calefactors. Ho mostren aquests gràfics de Gesa. La ratxa vermella és la punta de demanda de nit passada, lleugerament inferior a la de dimarts, quan el consum arribà als 966 megawatts, la més alta dels darrers 4 anys. Alguns ja hi posen solució. Suelo poner un rato el brasero, pero luego lo apago y pongo la estufa. Casi todas las que estamos trayendo ahora últimamente son todas de bajo consumo. El ministro de Energía, Álvaro Nadal, ha anunciado medidas para fomentar la competencia del gas y conseguir un abaratiment del preu. De forma que pueda haber más operadores que hagan ofertas mejores en cantidad y precio. Es decir, que se pueda abaratar el precio del gas. A més, el ministre compareixerà al Congrés dels Diputats la setmana que ve per explicar aquesta pujada.